l'hora baixa. Bé, doncs parla'ns de la finca i del vi que tenen seleccionat a la guia de vins. Molt bé, doncs mira, nosaltres venim de Finca Viladellop, que és un celler que estem al massís del Garraf, i com a cosa curiosa on estem nosaltres és un terreny extremadament calcari, i aquesta caliza, aquest terreny configura amb els vins una tipicitat. Nosaltres, Finca Viladellop, ens hem enfocat sempre amb el xarel·lo i amb la garnatxa, però ara des de fa 3-4 anys hem creat un producte nou, que és un ancestral fet de xarel·lo vermell, que és aquest que presentem, que a més ha tingut una bona puntuació a la Guia de Vins de Catalunya, i ara estem una mica promocionant aquest producte, sobretot que té la virtut de demostrar una mica aquest terreny que tenim del massís del Garraf amb aquesta salinitat i sobretot aquesta tipicitat que té el xarel·lo vermell, aquesta sensació una mica bitter, que fa entre el bitter i una mica la salinitat, fa que sigui un producte molt curiós. Doncs moltíssimes gràcies i que tingueu molta sort. Deixaven de riure i els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles entre ses